perquè venim de lluitar contra grans gegants només amb les nostres mans, sense diners, i hem demostrat que sí se puede. Tantes vegades ho hem demostrat i ho tornarem a demostrar el proper 28 d'abril i a les properes eleccions municipals. Si alguna cosa sabem és lluitar, perquè no tenim res a perdre i ho tenim tot per guanyar. Tenim tot el dret a somiar, tenim tot el dret a aspirar a la llibertat, a la igualtat, a la fraternitat, tenim dret a l'esperança i tenim tota la força per lluitar-hi. Moltíssimes gràcies per sumar junts i juntes. Sempre que ens vulguin rendits, recordeu que junts i juntes som imparables. Som imparables, ells ho saben i ens tenen por. Així que més que mai, endavant, a omplir les urnes, a omplir les urnes el 28 d'abril i a demostrar que sí que es pot,